sortit escombrat. Oh! Mira què he trobat! He trobat un dineret. Oh, que bé, quina alegria que em fa. Amb aquest dineret em podré anar a comprar alguna cosa. Em podré comprar... Què puc comprar? Un llacet? No sé, vaig corrent a comprar-ho. Mireu què m'he comprat! M'he comprat un llacet. Quin llacet més bonic. On me'l podria posar? Potser me'l podria posar al cap. Estic guapa. O potser me'l podria posar a la cua, a veure. Oh, també em queda molt bé. No sé on me'l podria posar. Saps què faré? Aniré a casa a veure quin em puc posar. Me'n vaig amb el llacet, me'n vaig a casa meva. Heu vist que bonica que estic? I m'he posat tot vestit, la mar de mono. Ara que, ben pensat, no sé si aquest vestit em queda massa bé. Potser que me'n posi un altre. És tan presumida aquesta rateta, mare meva. Ara estic més tranquil·la. Mireu quin vestit més maco que he trobat. Aquest és de color blau, blau com el cel. I a més, mira, m'he posat més bé el llacet a la cua. Em sembla que estic més bonica, però ara que hi penso, no sé si aquest em queda tan bonic. Ai, vaig a posar-me'n un altre. Ara sí que m'agrada com m'he posat, tota conjuntada. Fixeu-vos bé, aquest llacet és del mateix color, quasi que el vestidet. Oh, la. Era tan presumida la rateta que es va quedar al jardí amb la seva escombreta perquè tothom veiés que era una rateta molt feinera. Amb aquestes que va venir un xaiet. Oh, hola rateta. Hola senyor xai, què tal? Molt bé, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que jo sóc un bon fadrí. Home, doncs a veure quina veu tens. Bé! Ai! I pots tornar? Bé! No m'agrada gens aquesta veu. És una veu molt estrident. Apa, home, imagina't cada dia que m'haguessis de despertar així. Ai! I el pobre xai m'ha marxat tot trist. Carai, aquesta rateta. Déu-n'hi-do com se les gasta. I tot trist se'n va anar. Després va venir un gosset. Oh, què veig per aquí? Quina rateta més bonica! Hola, senyor gos, què tal? Vaja, estàs molt maca, Quin llacet! A veure, deixa que et miri bé. Oh, escolti, potser que et mira massa, Sí, és que jo sóc molt galant. A veure, mira, he pensat, t'agradaria casar-te amb mi? És que jo sóc un bon fadrí. No sé, quina veueta té? És que per mi és molt important la veu, Pues tinc una veu molt maca, ja veuràs, mira. Què diu ara? Això és una veu maca. Escolti, potser que s'ha passat, No m'agrada gens aquesta veu. Ja pot marxar d'aquí poca solta. Oh, vaja, quina rata més estranya. M'ha dit que no es vol casar amb mi. Qui és vostè? Ai, jo també l'he demanat. Ai, doncs quina pena. I el xai i el gos es van quedar els dos junts, tots tristois, allà en un raconet del jardí. Vaja, llavors es va acostar un ànec. Cuec. Què us passa que us veig aquí tan tristos? Hem anat a dir-li a la rateta que es quedés amb vosaltres i ens ha dit que no. Cuec, no m'estranya. És que teniu una mica de cara estranya, Vinga, home, plorant d'aquesta manera. Segur que a mi es voldrà casar. Cuec. Quina rateta més bonica. Cuec. Rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi, ja que sóc un bon fadrí? Home, és un dia una mica estrany avui, Hi han vingut dos. A veure, em pots dir quina veu tens, sisplau? Cuec. Sí, home, mira. Cuec. Ui. Tota l'estona has de fer cuec. Sí, és la meva veu, cuec.
No m'agrada gens, però gens. I tota l'estona fent aquest xivarri. Apa, home, passa cap allà. Cuec, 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 cuec. Oh, a mi també m'ha dit que no, aquesta rateta. És molt bonica, però mira, ens ha dit que no. La rateta estava tota ofuscada. Vaja, quina colla que han vingut. No m'ha agradat cap. I tenien una veu així. I l'altra. I l'altra. Bé! Quina gent més xerraire. No m'agraden a mi. Un porquet ho havia sentit tot. Va pensar, ja sé. Jo li portaré menjar. Li duré una pastanaga i segur que li agradarà. Hola, rateta. Què tal? Ets molt boniqueta. I t'agrada el rosa. I jo sóc de color rosa. T'agradaria casar-te amb mi? Mira, t'he portat una pastanaga. Home, el color m'agrada, va dir la rateta. Ets una mica bonic. A veure, com és la teva veu? Perdona? Perdona? Doncs mira, saps què et dic? Que ets molt bonic, però aquesta veu no m'agrada gens. Apa, a mi m'agrada la música, no aquesta veu. Adéu. I el porquet m'ha marxat tot tristol. Vaja, doncs quina rateta. No m'agrada pas aquesta rateta. Hola, nois, què feu aquí? Oh, la rateta ens ha dit que no. Vaja, doncs jo també sóc un dels que m'ha dit que no. Llavors va venir un preciós gall, amb uns plomalls perfectes. Quiquiriquí, a mi sí, que no, em dirà que no, Hola, rateta, has vist quin gall més guapo que sóc? Mira quantes plomes i tinc molts colors. A veure, tu també ets molt bonica per això, Escolta, noi, ets una mica cregut, tu? Bueno, és que jo sóc un gall molt maco. Bueno, i què vols? Per què no et cases amb mi? Faríem patxoca tots dos junts, mira jo que bonic que soc, i tu també no estàs malament. Vaja, que presumit que és aquest gall, no sé si m'agrada massa. I quina veu tens? Quiquiriquí! I això ho faig cada dia de bon matí. Oh, cada dia de bon matí. Què dius? Jo això no ho aguantaria. Apa, ja pots marxar. I el gall, tot trist, i mirant cap a terra, va dir, carai, em pensava que jo era més bonic. I no com tots aquells. Jo marxo d'aquí. I el gall va marxar. No va voler parar-se ni amb els seus companys. No sé, ja et dic jo, que ser tan presumit, no sé si està bé, van dir. Però el que ho havia estat escoltant tota l'estona va ser un bonic gat que des de casa seva es va posar un frac i anava molt elegant. Era un gat blanc, preciós, amb uns ulls grans, i va dir, aquesta rateta me la quedaré jo. I tot tranquil va anar caminant fins a veure la rateta. La rateta se'l mirava, carai, que presumit i que elegant que va aquest que ve per aquí. Rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi, ja que sóc un bon fadrí? I la rateta, que se'l va mirar, va dir, i aquest remet per qui és? És per tu, si m'acceptes. Oh, i que ben vestit que vas. Se'l va mirar i remirar i va dir, i em pots cantar una cançoneta? I el gat va fer, i si vols, te la canto cau d'orella. Ai, sí, quina emoció, amb tu sí que em vull casar. I la rateta se'n va anar, tota contenta, amb el gat cap a casa seva. Vine, que t'ensenyaré la casa. Van entrar dins la casa. Un cop a la casa, la rateta es va posar a fer el sopar. Gatet, què t'agrada per sopar? A mi m'agraden moltes coses. Saps quina és la cosa que més m'agrada? Doncs no, si me l'expliques segur que te la faig. El que més m'agrada per sopar són les ratetes. Ai, que se'm vol menjar! Ai, mare meva, què m'ha passat?
menjant! Ai, que se'm vol menjar! I tots els altres animals van venir contents. Què passa, rateta? Mira que el gat se'm vol menjar! Doncs ja t'està bé, perquè no es pot ser d'aquesta manera, no es pot ser tan presumida i tan desagradable. Ens has parlat molt malament a tots i nosaltres només volíem casar-nos amb tu. Bueno, potser sí que he estat massa presumida i m'he fixat massa amb el gat. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. I aquest conte s'ha acabat.